Aquest any és un any que el dediquem a la màgia celta, que la màgia celta està molt lligada amb tot el món dels druides, que per nosaltres el més conegut eren panoràmics de l'Astèrix i l'Obèlix, però hi ha tot un requinzell de coses que són cultura i que són molt importants. I doncs, bueno, aquest any va molt dedicat amb aquest tema celta, però a part d'això doncs, tenim un munt de coses més aquí a la fira per poder visitar. Tenim les coses, els tallers per la mainada, els animals bellugadissos, conferències molt interessants que no van lligades amb el tema celta, però que també són bastant importants. I bueno, com a puntal principal d'aquesta fira, aquest any tenim com a convidat especial en Miguel Araciel, l'escriptor, que ens acompanya i ens ha donat un suport molt gran per poder muntar tota aquesta fira, que realment crec que val bastant la pena aquest any. Bueno, Miquel, expliques una mica la màgia que envolta aquesta fira i l'especial que té aquest any. Hola, bueno, aviam, el lloc, ho he dit a la presentació, és un lloc màgic, jo tinc 54 llibres publicats i em fa vergonya, ho he dit abans, que no haver-li dedicat mai un capítol sencer a Sant Joan de les Fonts. Em sembla un lloc fabulós, no? Havia parlat d'un altre lloc de Garrotxa, no? I quan la Imma em va dir allò dels celtes, em va agradar que em convidessin per trencar una mica de tabús. Aquí en Catalunya, pràcticament, els celtes no han existit, pràcticament. Els druides, en tota la península ibèrica, ni siquiera van estar, no? I llavors, potser per això m'ha agradat venir aquí, per trencar una miqueta, esclarir una miqueta el que va ser la cultura celta, no massa vinculada a Catalunya, fins a cert punt, a la part nord sí, però a la part sud no, i, bueno, viure aquest ambient esotèric, d'artesania, i sobretot viure a unes persones com la Imma, el Benet, i gent que són verdaderament màgiques, com tota la Garrotxa. Molt bé. Imma, en la inauguració veiem que hi ha gent de tot arreu, no?, de diferents països. Sí, aquest any doncs, tenim l'oportunitat de que ens han vingut un noi que és galès, que és en Darren Lane, que de fet ell ja està visquent aquí, però li van demanar suport sobretot per la xerrada sobre la màgia celta, perquè la nostra intenció era tenir amb una convidada especial, que era la Penny Billington, una senyora que ha escrit un llibre sobre druides que és bastant important a Bretanya, però com que no ha pogut ser, aquest noi en Darren ens vindrà doncs, a llegir part d'aquest llibre perquè el puguem viure més bé. Llavors també tenim l'Ernest Tomic, que ell és canadenc, que ell ha estat iniciat en el món dels druides i ens vindrà diumenge també ajudant-nos a la conferència. I llavors doncs, tenim amb una noia que ens ve de París, bueno, tenim gent una mica escampada de tot arreu. I estem supercontents perquè tothom ve aquí i mira, hi surt aquest sol i estem ben feliços de la vida, tu. Tota la màgia del món se concentra a Sant Joan les Fonts. Avui sí, i demà també. Molt bé. Gracias.